head down the stairs. Clowns to the left of me, jokers to the right, here I am stuck in the middle. També anem a prendre xulades a xurrobar. So hard to keep the smile from my face. I should acabar en riblent Joan Arrey. Clowns to the left of me, jokers to the right, here I am stuck in the middle with you. It's so hard to keep the smile from my face. Els jocs tradicionals són aquells que existeixen des de fa molts anys i van passant de pares a fills. És a dir, que a aquests jocs han jugat els nostres iaios, els nostres pares i nosaltres, i esperem que també hi juguen els nostres fills. Una cosa que no sabem si serà possible perquè, a poc, les tradicions van perdent-se. Els jocs tradicionals es fan vitals, per tant, a l'hora de mantenir els valors. És d'extrema importància que no desapareguin, ja que fan que xiquets i adolescents si ho passen bé jugant i aprenguen a respectar unes normes i també els drets dels seus companys i adversaris. I els jocs tradicionals, els jocs valencians i els jocs tradicionals d'arreu del món aprofiten per a interrelacionar un poc els xiquets, la xicalla, en l'entorn natural, en el medi ambient, en el carrer, en el veïnat, és a dir, traure'ls al carrer per a que s'interrelacionen entre ells, per a que formen part d'eixa xicoteta comunitat de xiquets que després serà la comunitat adulta, no?, un poc. També juguen un poc de corretja de transmissió de les tradicions culturals d'un poble, en aquest cas del poble valencià, en tant en quant els avis, les persones majors, els iaios, ensenyen als nets a jugar i, per tant, transmeten eixa cultura als xicotets i aprofita per interrelacionar la gent més gran, les persones majors, en els xiquets de la mateixa família, per exemple. Els xiquets del col·legi Pio XII de Nules es preparen per a gaudir de la màgia dels nostres jocs. Els jocs populars i tradicionals són els jocs que jugaven els nostres pares, els nostres avis, i que ara heu d'aprendre vosaltres a jugar també, perquè heu de jugar al carrer i aprendre aquests jocs per després ensenyar-los als vostres amics, que aprenguin també a jugar. La viuda és un joc que no necessita cap element ni factor especial per a jugar-hi. Només és qüestió d'ajuntar tants amics com es vulga, encara que, això sí, ha de ser un nombre imparell. El primer que heu de fer abans de començar a jugar és repinyar, a veure qui paga. Una vegada se sap qui pagarà, tots els altres es posen per parelles, que es posen un enfront de l'altre, tret, és clar, de qui paga. A la viuda se juga ficant-se en parelles i en un rogle. Una xiqueta se queda viuda, se queda sola, i entonces li té que guinyar l'ull a un altre. La xiqueta s'entecana en ella i l'altra se queda viuda. Si la parella aconsegueix escapar-se, aleshores el que es queda sol serà la viuda i el joc tornarà a començar. A mi no m'agrada ser la viuda perquè no m'agrada no estar amb els meus amics i anar canviant-me. Ser la viuda, perquè estàs veient que tota la gent està ahí, que no vols que l'agarres, i de sobte trobes alguno despistat i te l'endús. La viuda és un joc recomanable per a totes les edats. Tot i això, és més recomanable per a xiquets de primària, perquè estimula la integració en el grup i la interrelació amb els companys. L'origen del joc de la viuda és clarament antropològic. En la societat tradicional, que era una societat agrària, de famílies amb caps de casa, que eren els homes i parelles, matrimoni tradicional, era molt important trobar parella i les viudes es casaven immediatament perquè no hi havia pensions de viudedat ni tampoc hi havia manera de sostenir potser els fills que poguera tenir aquesta viuda. Per això ja, jugant a aquest joc, se'ns inculca una mentalitat en la qual prima el masclisme, naturalment. S'intentava que els xiquets comprengueren jugant la vida dels majors, però sense aprofundir molt en el tema, d'una manera
un poco lúdica. Al joc de la viuda, principalmente lo que estem buscant es la complicitat de la viuda en un altre company que té parella. Aleshores, havíem triat tancar l'ullet, però també podíem haver agafat rascar-se el nas, fer un gest, girar la cara, ficar un passar una mà pels cabells, tocar una orella, traure la llengua, no sé, infinitat de símbols que s'han de ficar d'acord o decidir entre els alumnes o el mestre i anar canviant per tal de diversificar un poc el joc. Al billar, avui no és un dia qualsevol. Les components de l'associació Dames de Casa han quedat per a recordar els seus jocs favorits de quan eren xiquetes. Un dels més divertits era la viuda. Elles no han oblidat com es reien i com disfrutaven jugant a este joc. Todas estas cosas son divertidas y hacemos el grupo de gimnasia, que aquí tenemos la monitora. Tenemos también mucha relación entre nosotras desde que éramos niñas y hemos jugado desde niñas pues juntas, más o menos. Es claro que la edad no importa. Només fan falta ganas de divertirse. La vesprada ha sido tan entretinguda que no tardará molt a tornar a repetirla. Ara ja hem après com es juga a la viuda. Recordeu que si voleu jugar, només necessitareu un espai obert i un bon grapat d'amics. El nombre de jugadors ha de ser imparell. De tornada al col·legi de Pio XII de Nules, els xiquets continuen jugant al pati amb energies renovades. Gràcies als jocs tradicionals, estan aprenent a respectar uns valors que ja els seus iaios aprengueren jugant al carrer. Anem a jugar a la Mare Carabassera. L'Ama Carabassera, com altres jocs, són activitats d'atenció. En aquest tipus de jocs, els xiquets canten una tonadeta tots alhora, fins que arriba un punt en què, o bé perquè es diu el teu nom o el número que t'ha tocat, has de fer alguna acció pactada amb anterioritat. Com que una? Que quantes? Dos. ¿Con qué dos? ¿Qué cuantes? Tres. ¿Con qué tres? ¿Qué cuantes? La máscara basera. ¿Con qué la máscara basera? ¿Qué cuantes? Dos. ¡Dos! ¡Ah, qué señora, señora! Per això, per a jugar a la máscara basera, el primer que heu de conèixer és la cançoneta. La máscara basera té una carabassa que la rega i la rega, i només li dona dos carabasses. Com dos? ¿Qué cuantes? Cinc. ¿Com que cinc? ¿Qué cuantes? Ara bé, què passa si algú s'equivoca? D'estat, 10 segons a la pata coixa fent equilibri. Haurà de pagar penyora, el moment més esperat del xoc. 5, 6, 7, 8, 9, 10. I avui, a l'hora del pati, estàvem practicant la mare carabassera. I m'ha tocat pagar prenda. Per recuperar la meva prenda, he tingut que fer un playback de Paulina Rubio. He tingut que cantar una cançó enmig del pati. He tingut que donar un bes a un xic. Avui estava al pati i ha vingut una xiqueta i m'ha donat un bes. Una penyora és una cosa pròpia que es posa en mans d'algú per tal d'assegurar el compliment d'un deute o d'una obligació. Ara bé, quan es tracta de jugar per a recuperar la penyora que s'ha hagut d'entregar a l'ama o a l'amo, cal fer necessàriament una acció que els altres pacten. És el preu que s'ha de pagar per a recuperar-la i tots es diverteixen. Una xiqueta havia de pagar penyora i ha deixat el rellotge. I la prova que li han imposat els seus companys ha sigut que se n'anara cantant una cançó de Maria Isabel i tots anaven darrere escoltant-la i rient-se i passant-se pipa. El que més disfruten és quan han de pagar penyora. A Benissanó, la mare carabassera o la mare carabassona, com es coneixia així, era un joc típic del temps d'esplai. Jugar amb els amics a l'ama carabassera t'assegurava la diversió. Qualsevol moment és bo per passar la vesprada amb les amigues i riure's a muntó, després de prendre's un cafenet. El pati de les antigues escoles, actual seu de l'associació Dames de Casa, és un lloc idoni per a jugar.
ajuntàvem un rogle de persones, podien ser igual xics que xiques, entonces s'anomenaven el 1, el 2, el 3, el 4, el 5, hasta fins 7, 8, segons el rogle com era. I entonces se dia, tinc una carabassa, que la regla i només que me fa que una carabassa. Con què uno? Què quan? Pues el 4. Però si la que va contestar no se'n recorda o contesta mal, pues la Maria Carabassona conta 1, 2 i 3 i paga una penyora. De qui és esta penyora? Mia servidora, què demana usted per ella? Un poquet més i un poquet menys. Tens que agarrar i pegar-li un bes pues, a este xic. Però, claro, com era la penyora que tenia, pues, se veia obligada a fer-ho. Quan la mare carabassera o el pare carabassó ja tenen moltes de penyores, pregunten als propietaris si les volen recuperar i es fan passar una prova. I com veieu, poden arribar a ser molt divertides. Igual podien xucar xics que xiques. Si se xugaven xics, pues millor, perquè a lo millor li tenies que fer la mare carabassona, pues era un poquet, i li dia, pues ara tens que besar este xic. I a lo millor ella sabia, com érem amigues, que era ixe xic, no li cauia bé, i tenia que fer el que ella manava. Tots volien ser la mare carabassona, perquè pareixia que era la que més manava, i era la que distribuïa les coses. Ara ja sabeu jugar a l'ama carabassera. Només necessitareu un espai ample, aprendre's la cançoneta i un bon grapat d'amics. Xurrobà és un joc motriu on la força, la potència i el salt són qualitats indispensables per tal de gaudir-lo. Igual que la una a la mula o al galop, consisteix a saltar per damunt dels companys, encara que el que diferencia este joc dels altres és que sempre l'han jugat indistintament xics i xiques. És un joc molt difós i jo l'he jugat de menut i en totes les comarques on he anat es coneix i és molt paregut també el llenguatge que s'utilitza, el mètode és tot el mateix. I no sé si en altres comunitats hi ha jocs característics, però sí que em consta que a Castella no es diu xurrobà, però sí que hi ha jocs de votar uns damunt dels altres i molt semblants, si no iguals. Un equip se fica baix, que fan els burros, i un altre equip salta damunt d'ells. I quan corren, tenen de dir xurrobà. A continuació, saltaria el següent alumne, el crit de xurrobà, i així successivament fins que tots els alumnes haguerem pujat damunt del burro. Quan ja han acabat l'equip l'altre de saltar, el primer té que dir xurro me llaman con mangotero, i el primer que s'ha ficat, si ho encerta, canvien l'equip, i si no, seguim pagant. També hi ha un alumne que no pertany ni a un equip ni a l'altre, que és el que fa de coixí, que es recolza en la paret i aguanta els jugadors que estan pagant. Potser el tret diferencial d'este joc radica en el nom mateix. Xurrobà no és una cançó ni una tonadeta. Només són dos paraules amb molta força, que amb el temps han esdevingut pràcticament un crit de guerra. Però d'on ve esta expressió? La paraula xurro és una paraula que s'aplica en territori valencianoparlant de la comunitat valenciana a aquelles persones de les comarques castellanoparlants. I en origen s'aplicava també, i encara en l'actualitat, als serrans, els que baixaven de la serreria aragonesa. Eixa serrania aragonesa parlava en castellà també. Quan arribaven a València es coneixia per ser castellanoparlants i parlar de les ovelles xurres que tenien en els seus pobles d'origen i, per tant, va quedar l'apel·latiu de xurro. Quan es diu xurrobà és una cosa un poc lúdica que no li dona per si un significat, sinó simplement és una paraula divertida i que no té cap significat així transcendent, que diguem, no? Xurrobà és un joc recomanat a partir de 7 anys, però es pot jugar a qualsevol edat. El salt, l'exercici físic i la diversió propiciada pels bacs l'han fet tot un clàssic dels jocs populars. Take all the dance.
que es un xoc popular de la nostra terra, encara que a lo mejor es, també es juga en altres llocs de la, del país, però i és important perquè ara els xiquets sempre estan més temps en casa, jugant amb les videoconsoles i tot això, i obliden un poquet el jugar al carrer, el utilitzar la seva imaginació i creativitat. Un altre joc de carregar com xurro va és jugar a fava. En este joc només aguanta un jugador, que ha d'endevinar qui de tots els que diuen fava, munta i calla, li puja finalment a cavall. Quan un xiquet vota, el que està baix ha d'endevinar quin xiquet ha sigut. Si ho endevina, paga l'altre. Si no ho endevina, vota el següent. I si no endevina el segon, pues, també vota un tercer i ja normalment s'ajoca la cavalleria, s'ajoca el burro, perquè ja no pot suportar la càrrega i tornem a començar i torna a pagar el mateix. Les places dels pobles eren el lloc ideal per a poder jugar en grup a xocs com xurro va. A Titaguas no han deixat mai de practicar esta activitat i qualsevol moment és bo per a posar-se en marxa. El primer que cal fer és establir els equips que s'enfrontaran. Per això, qualsevol fórmula de repinyar és bona, com per exemple, oro i plata. El xurro va, pues, consiste en dos equipos. Hay uno, digamos, un jugador neutro que hace de almohadilla, que es el que se apoya en la pared sobre el cual se monta todo el xurro. Se ponen en posición inclinada y hacen una tira de 5 o de 4, los que sean. Y el otro equipo lo que hace es gritar churro va y en correntía, como se decía aquí, se tira encima de la formación que ha hecho el otro equipo. Una volta han montat damunt dels qui paguen tots els components de l'equip que salta, estos hauran d'endevinar quin és el gest que fa una de les persones de l'equip que ha pujat. La persona que fa de coixinet n'és l'àrbitre i determina si han encertat o no. Pot ser xurro, mitja mànega o mangotero. Lo que más me gusta es saltar, porque cuando estás abajo siempre te hace más daño y saltar es mucho más divertido. A Titaguas, els més joves també practiquen una variant del joc coneguda com xurro vasco, molt complicada però molt entretinguda. Bueno, pues el churro vasco yo la verdad es que no lo conocía. Me han dicho que lo trajeron a la escuela de verano hace un año, gente que no es de aquí, pero bueno, hemos visto que realmente sí que tiene algo que ver con lo que se jugaba aquí de churro va, más que nada porque es un poco eso, saltar por encima de los demás. Ja ho veieu, un poble xicotet però molt conscienciat, que no vol perdre les seues arrels i els seus costums. Ara ja hem après un nou joc tradicional. Recordeu que només caldrà buscar un espai a l'aire lliure i cridar a tota la colla d'amics per a dir ben fort, xurro va! Hi jugarem al rei! Per a jugar al rei és imprescindible saber saltar i tindre una acceptable potència de cames. Bàsicament consisteix a intentar xafar el peu del jugador que esté a la dreta. Poden jugar tants xiquets i xiquetes com es vulga, perquè en el rei no hi ha prejudici que valga. El joc del rei, com indica un poc la denominació i el tipus de moviments que es fan, deu tenir l'origen en època medieval en alguna dansa cortesana on alguna persona, independentment de que foren una dansa de nobles, fos una dansa a lo millor, que transcendia després al poble, feia de rei, feia de personatge sagrat i feia el que manava un poquet i organitzava una dansa de persones que anaven a caçant-se les unes a les altres. El que passa que després ja, al fer-se joc de xiquets, ja s'ha quedat el rei, però ja no és la dansa, sinó que és semblant, són moviments que imiten aquella dansa cortesana, la millor antiga. Aleshores, els jugadors se solten i tracten de fugir del company que tenen a l'esquerra i d'acostar-se al que tenen a la dreta. El joc del rei, que l'han fet en els xiquets i xiquetes de segon de primària, consisteix en fer una rotllana, poden ser un número variable d'alumnes, entre 15 o 16. I es canta la cançó, un, dos, tres, un, dos, tres, d'ací no es mou ningú sense permís del rei. I després se tira un salt pa carrere i és intentar xafar el del costat i que el de l'altre costat que no te xafen. Com veieu, per a jugar al rei no cal tindre cap objecte ni hi ha altres requisits. L'única cosa que necessitareu
és posar-li ganes, energia i vivesa per a gaudir del temps que compartiu amb els amics. Les característiques que se necessiten com a qualsevol joc popular de moviment, diguem, és que el xiquet siga àgil, tinga els reflexes desperts i que, doncs, com ho demostra les característiques d'aquest joc, és intentar trepitjar l'altre però que no te trepitgen a tu. Per tant, haurem de tenir una fortalesa física, ser àgil a l'hora de pegar salts i sobretot, estar despert. El joc m'agrada perquè tens que intentar xafar el del costat i que no te xafen a tu. A l'interior de la Marina Baixa trobem pobles de muntanya com Sella, on l'olor de llenya que es crema convida a quedar-se a casa, prop del fumeral. La plaça de l'Església és un lloc emblemàtic de la localitat, on la gent es reuneix per a prendre un cafè, parlar amb els amics o jugar amb ells, com per exemple el joc del rei. Jo tinc tres fills i mira, un al mòbil, l'altre la videoconsola, l'ordenador, ara avui en dia no saben jugar només que en això. I mira, perquè veges que en jocs així d'antius te ho passes bé, no fa falta tanta electrònica, o sigui, mos ho passàvem molt bé antes, quan no havia res i quasi era millor. Ara ja no teniu excusa per a no provar a jugar al rei amb els vostres amics. Solament necessiteu ajuntar-vos un bon nombre de companys i buscar un espai obert per a disfrutar-ho. No fa tant que, en eixir de l'escola, els xiquets tornaven corrents a casa per a berenar el més ràpid possible i tornaven a eixir al carrer per a aprofitar el temps que el sol continuava il·luminant els nostres pobles. Avui, els patis de les escoles, com este de Pio XII de Nules, són els que han de servir perquè els jocs d'abans i de sempre no es perden per inescrutables designis de l'oblit. M'agrada els jocs tradicionals perquè són molt divertits i te canses molt. I també no costen diners. M'agraden els jocs tradicionals perquè són molt, molt divertits i estàs en l'aire lliure. I pots parlar amb els companys i estar junts tota l'estona. Doncs la vida dels pobles, si no hi haguera jocs que haguem passat de generació en generació, és molt fàcil que s'assemblara a les actuals urbanitzacions, un poc que hi ha aïllades del món exterior, tancades per tanques, on els xiquets formen part d'unes cases que són més gàbies que cases obertes a un carrer. Els jocs interrelacionen l'ésser humà en la natura, en el veïnat, en la gent, en la comunitat, i per tant són positius psicològicament per al desenvolupament de l'ésser humà, dels xiquets de valencians i mediterranis en general. I fins així arriba el programa d'avui. Recordeu els jocs que hem vist? No? Doncs agafeu paper i bolígraf, que ja ve el resum d'avui. Per a jugar a la viuda, només necessitareu un espai obert i ser uns quants amics amb ganes de jugar, però recordeu-vos en que el nombre de jugadors ha de ser imparell. Heu de triar qui paga. Després us col·loqueu per parelles. La viuda li farà l'ullet a un membre de la parella que haurà de deslligar-se del seu company. Qui es quede viudo o viuda, paga. En canvi, si el que voleu és jugar a l'ama carabassera, només necessitareu un espai a l'aire lliure, aprendre-vos la cançoneta i un bon grapat d'amics. Us assegueu en rogre per a començar a jugar. Aleshores, heu d'anar cantant la cançó fins que algú s'enganye. Quan algú s'equivoca, paga penyora. Per a recuperar-la, haurà de fer alguna cosa que els altres pacten. Però, i si el que vos avellís és jugar a xurrobà? Cap problema, només heu de cridar als vostres amics i quedar en un lloc ben bonic on poder fer el cabra tot el que pugueu. Busqueu un espai obert a l'aire lliure on poder jugar a gust. Un xiquet fa de mare o coixinet. Els membres de l'equip s'ajupen un darrere de l'altre i els altres van votant damunt d'ells. I finalment, si voleu jugar al rei, només necessitareu aprendre-vos la cançoneta i el tresor més gran que podeu trobar al llarg de la vostra vida, els vostres amics. Us ajunteu amb els vostres amics i formeu un rogle, canteu la cançoneta del rei i us poseu a xafar-li el peu al company que teniu a la dreta. Ho heu apuntat tot? Doncs ja ho sabeu, ara només queda eixir a gaudir del carrer amb els jocs tradicionals valencians.